Sant Cugat és una ciutat solidària, doncs són diverses les entitats de la nostra ciutat que duen a terme diferents accions de caire solidari. I una d'aquestes és l'associació de Pim Pam Pum. Per parlar-ne hem portat avui al nostre espai de contraportada el president de l'entitat, en Jordi Calm, i el Carlos Felipe, que és el responsable de recursos humans. Molt benvinguts. Moltes gràcies. Bé, l'entitat neix el 2009 amb la finalitat de recaptar diners per destinar-los a projectes de diferents ONGs. Però què és el que us porta, què és el que porta un grup de joves a dedicar el seu temps a aquest tipus de projecte? A veure, bueno, a principi érem tres persones i seguim sent tres, i ha crescut molt l'entitat, però érem tres persones que ens agradava molt i estàvem molt motivats per les activitats i teníem com aquest esperit solidari, cadascú per la seva banda. I ens vam trobar, fruit del treball, i vam decidir, ostres, podríem fer alguna cosa que lligués la nostra feina, sobretot nosaltres treballem amb nanos, i lligués la nostra feina, aquesta més dinamitzadora, amb alguna cosa solidària. Llavors vam decidir, vam estar pensant i què podríem fer, i vam dir, ostres, doncs podríem muntar alguna entitat, ja que no acabàvem de trobar el nostre lloc en altres. I intentar muntar activitats i part del que recollíssim fóssim econòmics o fóssim materials, donar-ho a projectes solidaris. Així va néixer Pim Pam Pum en l'habitació de casa d'un company, i perquè aquest senyor va decidir, pues, se li va il·luminar i va dir, ostres, hauria de ser... Algo fàcil. Per posar-li el nom a l'entitat. Hauria de ser un... Ha de ser Pim Pam Pum. I es va quedar el nom. Ens vam posar a riure i així es va quedar el nom. I llavors vam decidir, ostres, què podem començar? Quina activitat? Una activitat que sigui senzilla, que impliqui que tot el poble es mobilitzi. I una de les activitats més grans que hi ha, no al poble sinó a Catalunya en general, és Sant Jordi. I llavors vam decidir muntar una paradeta a Sant Jordi. Amb una bici i un tros de cartró. Era una bici, quatre cartrons amb dibuixats els escuts de Sant Jordi i unes quantes roses. I llavors vam aconseguir uns quants amics, allò típic que els dius, ei, ens podríeu venir donant cop de mà. Que van col·laborar, no?, també per la causa. Vam col·laborar per la causa i vam fer el nostre primer Sant Jordi. No va ser tant el fruit que vam recollir, sinó el fet de poder destinar aquells diners a una campanya, en aquell cas a Gàmbia, molt xula, i el fet de com ens vam sentir nosaltres. És a dir, nosaltres ens vam sentir molt bé, ens vam trobar molt bé, ens ho vam passar molt bé, i a més vam poder ser solidaris. Llavors això va ser l'escola. A partir d'aquí va ser com més rodat, va ser, doncs, aquesta és la manera, fer activitats lúdiques solidàries on la gent s'ho pugui, no només fer les activitats i sinó també passar-s'ho bé, passar i a més ajudar als altres. Això és molt clau. La nostra lluita era una mica el fet de dir, podem ser solidaris i a la vegada passar-nos-ho molt bé, i riure, i fer cohesió, i divertir-nos en general, fent una tasca que en el fons és molt rica i molt, molt agradable de fer. I llavors vam decidir l'any següent engegar bé. I ja vau fer més activitats, no? Ens vam trobar amb aquests amics que vam reunir, els hi va agradar molt també la idea. I llavors més algun grupet més, però bueno, érem uns 6 o 7 potser, ens vam trobar al garatge d'un company. Vam passar de l'habitació al garatge. Al garatge, que era més ample. I al garatge va passar simplement que va néixer Pim Pam Pum, com es comença a entendre. Com a associació. Sí. Ens vam trobar en un garatge, un grup d'amics, i vam plantejar què podríem fer durant un any. I què podríem fer durant un any? Van sortir quatre activitats molt xules, i un repte, que era el fet de no només que les activitats sortissin bé, que per sort van sortir molt bé, sinó el fet d'aconseguir transmetre aquesta il·lusió i aquesta motivació que tenim nosaltres per això que fem a altra gent. I llavors vam començar amb la castanyada. Amb la castanyada, que bueno, va ser una activitat, doncs, com una miqueta al Sant Jordi, no? El mateix plantejament, doncs, bueno, divertir-nos, disfressar-nos una mica, encara que fos amb un pareo fent de castanyera uns i altres, però bueno. I així doncs vam fer aquesta activitat, que va sortir força bé, no vam recaptar gaires diners, però bueno, la causa estava feta, no? Però sobretot vam aprendre molt. O sigui, de totes les activitats,
Lo millor que hem tret de totes és el fet d'aprendre, d'anar més, no? En aquest sentit, de dir, ostres, no només ens ho passem bé, estem aprenent, i la segona activitat encara més gran, no? I llavors l'evolució de l'entitat doncs ha sigut aquesta, no? Les primeres activitats doncs, més de l'experiència i tal, llavors les ara... primeres et pilla el toro. Sí, les primeres... però bueno, a poc sí que la gent s'ha anat implicant, sí, no? I participant en aquestes digui... activitats. Sí, sí, de fet, o sigui, va ser de seguida, eh? O sigui, va ser Castanyà, després vam fer la pedalada, que a més vam tenir la mala sort que va ploure, però teniu un grup de gent supermaga, un grup de pares, de gent adulta que ens coneix i que va venir tot i ploure, i va ser impressionant. Però clar, vam recollir unes 80 joguines per Nadal i aquest any n'hem recollit 800. Com un gran pas. Sí, un gran pas. No, no està mal, no està mal. Ja no està en la quantitat, o sigui, van anar totes les activitats molt bé i aquest any vam tenir com el boom. Sí. Sí, però no boom a nivell d'activitats. La nostra riquesa no es basa en com és de gran l'activitat, sinó com és de gran la gent que tenim. O sigui, tenim gent, a més, de totes les edats. Tenim el més jove, que té uns 15 anys, i el més gran, que sóc aquí, que en té 29. Vale? Però a part també tenim mares de companys doncs, que ara per Sant Jordi ens van fer galetes. Que es passen per allà. Que es passen per allà. La gent que ve, que diu, ei, jo vaig a pim pam pum perquè estan fent no sé què. Dic, vinc. Ja no només la gent que participa muntant l'activitat, sinó la gent que ve a l'activitat. Amb una suport i... Clar, això és clau per si l'èxit de l'activitat. Sí. Perquè des de la vostra experiència considereu que Sant Cugat, els santcugatencs són solidaris o sí, no? Molt. Sí, sí, sí. Molt, sí. Molt, molt. Però no només amb recursos, sinó amb temps. O sigui, la gent jove, per mi, és un grup de gent que s'hi ha de lluitar molt, perquè són gent molt maca i molt entregada. O sigui, nosaltres, amb la gent jove que estem treballant, ostres, dediquen molt temps i tenen els seus problemes i tenen les seves no coses estudien, i estudien i treballen i no sé què, molts, i ostres, et dediquen molt temps a preparar materials, a fer no sé què, anem a pintar un tenen castell ara passant. També, sí, aquestes i aquesta coses. Il·lusió... Això es transmet a les activitats, és així. Llavors, això fa que siguin també més vistoses en aquest sentit i que tothom s'implica. I llavors, és superimportant. També hi ha un punt molt... per mi molt positiu, que és que no som una entitat que lliguem. És a dir, nosaltres al principi d'una activitat el que convidem és a participar o a no participar. Vale? D'una manera o d'una altra. Eh? És a dir, tu pots participar només venint al dia o pots participar també ajudant una mica ajudant a organitzar, a preparar materials i tal. Necessitem de tots. Però si a mi em dius, jo no puc, perquè mira, tinc exàmens, mira, és que aquesta, realment, hi ha gent que a lo millor et diu, mira, és que aquest projecte, el que el dons, no m'agrada, no m'interessa, o és que aquesta activitat no hi crec, vale? no m'agrada i tal, doncs cap problema, no falta que vinguis, m'ho notifiques i tal. Però si vens, amb el que et compromets, a muerte. Clar. I amb això estem aconseguint coses, perquè la gent no sent tan lligades. Diu, ostres... Allò, vinc a una entitat i, per exemple, doncs he de pagar, no? I per estar aquí fent un acte solidari, no. O sigui, vens en si perquè vols, no? I perquè tu creus i perquè vols fer doncs, alguna cosa diferent. És a dir, que hi ha diferents maneres no, de col·laborar sí, amb l'entitat sí, de pim-pam-pum, no només econòmicament, mira, sinó que sí. També d'altres. Ara per ara tenim la gent que et ve a preparar, no sé, ara per muntar la rosa, aquest any vam... Bueno, fer un drac, sí, els que us veu passejar per la plaça ja els veu veure, dracs gegants. Sí. Pues tenim la gent aquesta que va haver de fer això, vale? Tenim la gent que només va poder venir al dia, tenim la gent que va fer les dues coses. La gent que demana els permisos. Tenim la gent que demana permisos. Tenim la gent que agafa i diu, mira, jo no puc venir, però et faig galetes. La mare d'un que ens va fer pastissos. Una que està molt bé, cuidar la gent que estem allà des de les 6 del matí. Després tens el que t'ha fet el cartell, tens el que... O sigui, pots col·laborar de moltes maneres i molta gent que et repeteix. O sigui, que et ve a comprar la rosa. Diu, no, on sou? Que et vinc a comprar la rosa tu perquè
I més expressament, no? Clar, sí, i només et vinc a comprar la rosa que dius, sinó vinc a passar-m'ho bé. No, i a veure què passa. I a veure què passa, a veure quin espectacle es munta. I llavors aquest any, per mi, a part del boom aquest a nivell de gent, de motivació, de com molta energia, ha estat per Sant Jordi i per el concert aquest que vam fer solidari, vam fer un concert, sopar solidari, espectacle, una mica de tot. Hi ha la col·laboració amb entitats del poble. Això era com més complicat, sí. I era un tema que fins que no estiguéssim una mica centrats no vèiem com abordar. I ara ja vam col·laborar en aquesta última Sant Jordi, vam col·laborar amb l'Esbart, que va ballar per nosaltres, superbé, s'ho van currar moltíssim, es van fer un ball molt xulo. I després va venir els el grup de teatre de Xandrines, que també ens van fer una obra de teatre, que els pares... Hauries de veure la plaça, plena de nens, tots expectants allà, a veure què faran aquí. A veure què passaria. Sí, clar, l'any passat ho vam fer per Setmana Santa i nosaltres vam fer l'obra de teatre. Sí, nosaltres amb... què va ser? La nostra princesa tenia barba. Amb una perruca de color rosa i bueno... Però la gent li fa gràcia també, aquest punt de com còmic, diu... Clar. Està bé, però a la vegada busquen també com aquest punt d'organització i tal. I llavors el que intentem sempre, bueno, la nostra lluita és que segueixi venint gent a l'entitat. Va anar creixent. Sí. Bueno, que des del principi fins ara, no? Veu començar tres i ara ja heu crescut. Anar creixent ja no tant com a activitats i tal, sinó anar creixent i anar veient com gent jove, gent de moltes edats, s'entenen dins d'una activitat. S'entenen, s'ho passen bé... Són solidaris... I parlant una mica ara ja més de les ONGs, a cada activitat destineu els diners, o en el cas de les joguines, les joguines, alguna ONG. Com decidiu? En què us baseu per triar la ONG? A veure, al principi sobretot era per coneixement o contacte directe d'un de nosaltres amb l'ONG. Nosaltres el que demanem sempre és que la ONG a la que donem els diners s'impliqui en l'activitat, ens informi d'on van aquests diners i que ens deixi veure, o sigui, una mica com treballen. Vale? Això sembla fàcil, però a vegades no ho és tant. Vale? No, perquè bueno, les entitats també, aquestes ONGs també tenen altres activitats. També, per exemple, el dia de Sant Jordi doncs, va venir a una ONG, però poder estar fent una altra activitat en un altre lloc, llavors, clar, és complicat que... Al principi, per això... Sobretot treballàvem, i encara, treballem amb ONGs petites, en projectes petits, que hi ha com un contacte molt més directe, vale? I llavors et venen a l'activitat, participen de l'activitat... Ajuden a organitzar-ho. Ajuden a organitzar-ho. Sí, sí, sí. Mira, a Barta, que és una de les que s'ha implicat més, va ser per la castanyada aquest any, que va estar ell sobretot ficat. Sí, sí, vam contactar amb ells... i les tenien allà totes les reunions, a més van proposar activitats, va ser en aquest sentit implicació absoluta en totes les seves... Sí, i les ONGs que hem col·laborat fins ara han acabat supercontentes. Podràs donar més o podràs donar menys? Però agraïdes estan. Agraïdes estan. Jo em quedaré d'aquest Sant Jordi, a part de l'activitat, amb una senyora allà gran d'un colliga que estava allà, que ens deia una cosa molt maca, que deia, diu... Si hi hagués més gent com vosaltres, el món aniria una mica millor. I dius, ostres. Com que diguin això... Una senyora que té com 70 anys, que deia, estic escoltant la veu de la saviesa, i em va dir allò i em vaig quedar així com... Se'm va caure l'ànima a terra, supermaca aquesta dona. Però et realitza que et diguin això al final d'una activitat o durant una activitat... Et motiva per fer més, et motiva, és el que dic. Aquestes coses et motiven per fer més i millor. Són perillosos, per això. Perquè cada cop ens liem a fer coses i tal. I jo sé que ell i jo, per exemple, quan estem enmig d'una activitat, preparant una activitat és com... Perquè ara ja, per terminar, perquè hem d'anar terminant, de cara als mesos que queden, bueno, d'aquest 2012, quines són les demés activitats que hi ha programades? Ara ens queda Festa Major, que ara d'aquí mitja hora tenim una reunió primer per valorar Sant Jordi què tal va anar i tal, i després per decidir què fem per Festa Major, perquè Festa Major és la que ens va quedar més oberta, perquè hi ha com més ventalls. L'any passat no vam fer res i aquest any volíem veure què podíem fer.
i estem a l'espera perquè ens han de donar uns permisos, per tant encara no volem avançar res fins que no sapiguem. No és del tot segur. Hem d'acabar-ho de definir. Sí, fins que no sigui del tot segur. El que sí que és cert que si podem estarem per festa major, liant-la una miqueta. Liant-la una mica, sí. Vale. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i ens quedem amb la idea aquesta, no?, d'uns joves que han tirat cap endavant una fundació solidària i que no només ens ho passem bé, sinó que també recaudem diners i ajudem a altra gent. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. De res. Moltes gràcies i fins la propera edició de Contraportada.